No podem seguir i deixar de parlar de carnavals. I és que Hostalets de Pierola, ara mateix em sembla que hi ha molta activitat. De fet, qui ens ho ha d'explicar és la Mireia Aguilella. Mireia, molt bona tarda. Tens molta gent i hi ha molta música, no? Aquí no sé si em sents bé. Et sento, Guillem, però sí que aquí hi ha un ambient, aquí ho estan donant tot des de fa estona, eh? Grans i petits. És més, ara hem quedat que per nosaltres, pel torn de tarda i per l'audiència, ens faran un ball que just està començant ara mateix, així que a gaudir-lo. Bona tarda, Anna, hola. Gemma. Bona tarda. Hola, bona tarda. Anna, això en part és culpa teva. Una mica, sí, la veritat. I molt contenta de poder organitzar, gràcies a l'Ajuntament i al Casal, tota aquesta festa de Carnaval amb tots ells, que són fantàstics. Com podeu veure, porten el ritme a tope. Heu estat un temps preparant aquests balls. Que... Ho fem des de Nadal, preparant-los, i la veritat que molt bé. I avui heu sortit de rua, de Carnaval per la tarda, i ara encara ho estareu donant tot fins a altes hores. Fins a les 9, fins que el cos aguanti. I de què aneu disfressats? Pues de peluts. Anem... Cada un és un peluts diferent, i bueno, i així per si feia fred, pues estàvem preparats. No ha sigut el cas, però... Fantàstic, doncs heu seguit donant-ho tot. Gemma, regidora, quina festa que teniu aquí. Sí, bueno, sempre tenim sort que tenim unes grans entitats que organitzen grans coses i gràcies a Déu, després de molts anys de no poder celebrar el Carnestoltes, aquest any hem pogut tornar al format que ja veníem fent abans de la pandèmia. A més, en aquest casal, el Teatre del Casal Català, que feia 3 anys on no podíeu actuar. Això mateix, sí, perquè ja ha estat amb obres molt de temps i ara ja estava obert l'any passat, però no ens vam poder celebrar aquí perquè hi havia encara restriccions. I ara aquest any ja a tope, aquí a la sala, amb el grup de ball, que l'Anna sempre mai té un no, i com pots veure, tot aquest jovent que té moltes ganes de disfrutar-ho. La setmana que ve fem llavors una altra festa, que és a la nit, i hi ha una passarel·la de disfresses amb concurs i després una mica de festa també. Déu-n'hi-do, per ser un poble petit, entre cometes, quina festassa que munteu. Sí, sempre tenim moltes activitats, no ens avorrim, no tenim temps d'avorrir-nos. Però bueno, ja et dic, l'Ajuntament hi fica, però gràcies a les entitats i al teixit associatiu, perquè els del Casal són els que ho munten la setmana que ve, doncs es poden fer totes aquestes coses. Bé, doncs dona goig de veure. Gràcies, regidora. Jo voldria parlar amb algunes d'aquestes nenes que van tan disfressades. Fixeu-vos, mireu qui tenim aquí. Tenim el ketchup, la ketchup i la mostassa, oi? Hola. Sí, hola. Ah, i la maionesa, no us ho perdeu. Hola. I això, i aquesta idea d'anar disfressades així, com ha estat? Bueno, vam començar a parlar que ens volíem disfressar juntes i va sorgir així d'imprevist, no sé, va començar... Original, molt bé. Sí, bueno, vam començar a parlar i vam començar a parlar altres carnestoltes i ens va sorgir aquesta idea. Molt originals. Per aquí també tenim les noies, algunes de les que han participat en el ball. Moltes felicitats. Gràcies. Gràcies. I això, com ha estat per vosaltres l'experiència de participar en aquest ball, aprendre la coreo? Ha estat difícil, no? Bueno, depèn. Perquè si et costa el ball, bueno, sí, però si portes molts anys com nosaltres, no. Es nota que porteu anys, que us agrada ballar, oi? Sí, ens encanta. I com heu escollit les disfresses? Jo vaig donar una idea de jugar, de jugar amb diferents colors i tot. Llavors vaig en pijama, d'unicorn, per exemple, així tal qual. Cada un ha escollit l'animal que li venia més de gust. Sí. I ara què? Ja què més queda per fer de Carnaval? Aquest cap de setmana també més ballaruca o què? Home, clar, sobretot això. I on anireu? Què fareu? Pues... sí, ballar aquí, a la discoteca. A la discoteca, aquí. A la discoteca, eh? A la discoteca. A Fiera. Doncs, bueno, això... Jo crec que aquí ens quedem fins les 9, no? Ens quedem gaudint del Carnaval Hostalets de Pierola aquí al Teatre Casal Català, que ja veieu com estan donant tot. I bon cap de setmana a tots i bon Carnaval. Doncs Mireia, que vagi molt bé aquesta festa i que vagi molt bé la música i el ball. Ens hi sumarem també si arribem quan acabi el torn de tarda.